Bones tardes, som en Jaume Oliver Salvà. Estic molt content d'haver vingut en aquesta concentració avui perquè estem cansats de que mos fa sense massa i escobrot. El que no pot ser és que mos vulguin dur allà on ells volen. Nosaltres hem de ser capaços de revertir aquesta situació a base d'esforç, de veure com podem no estar a base de jugo del catalanisme que mos està deixant arruïnats i que veurem, si no posam freno, que veurem la quinta província catalana. Tercer premi, dotat en diploma i una caixa de vi Macià Batlle, es per sobre els senyors mai s'embruten ses mans, d'en Jaume Oliver Salvà. Donen el premi na Maria Antònia Lledó i na Sandra Morat. Gràcies. Moltes gràcies a la Fundació. Estic contentíssim. Vull agrair el primer de tot aquest tercer premi a la Sandra Moraga, que va ser la meva professora l'any passat de mallorquí. Però d'apuntar tots en els cursos que dona ella. Val la pena i la veritat. Estareu molt orgullosos del lloc de dir vacances i vacacions. Després d'això, vull agrair a 3 persones més, que és el doctor Kremer, la doctora Ferrer i la doctora Codera, perquè jo avui pogués estar aquí. No n'hem de parlar més. Llavors, a la meva dona, perquè du l'ordenador, vine a cercar-me, igual tot això és una feinada. I per acabar vos vull donar una petita sorpresa. Mon pare era Jaume Oliver Maura. La meva padrina era Maria Maura. I era neboda de l'Alan Gabriel Maura. Moltes gràcies.